Salutacions, molt bon dia des del Museu Faller i benvinguts. Segueu a la presentació de Lluna García Fernández com a nova fallera major infantil de Gandia per a l'any 2016. Si ahir era el torn de Raquel, avui coneixerem tots els detalls d'aquesta nova fallereta que serà la màxima representant dels xiquets i xiquetes per a les falles del 2016. Per davant tenim al voltant de 2 hores i moltíssima informació que apropar-los a les seues cases. Per ajudar-nos avui amb les tasques informatives contarem també amb l'ajuda d'Imma Carbó i Fermí Romaguera, els dos fallers de la Falla Vilanova. Moltíssimes gràcies als dos. Gràcies a vosaltres. A vosaltres per convidar-nos. Avui dia gran per a Lluna García, ella està esperant-ho moltíssim, és una fallereta que viu moltíssim el món de la festa, la seva família també té moltes ganes de que arribi avui. I un dia gran per als xiquets, els xiquets tenen 3 actes dedicats en el que és l'exercici faller, un és la presentació de la fallera major infantil, altre és el festival musical infantil i altre la cavalcada infantil. Sí, així és, i avui s'enceten amb la presentació. Fermi. Jo estic segur que avui tots els xiquets, els presidents i les rendetes, és el primer dia que es viuen el faller, s'ho agarren amb moltes ganes. Al igual que passa amb les reines i falleres majors, els xiquets ja han fet colla al sopar de germanor, també a les paelles, els van veure al nostre programa Faller Maníacs, que poden gaudir cada dimecres a les 10:20 de la nit, i que aprofite per a dir-los que la propera setmana també tindrem un especial amb imatges que no s'han vist dels moments previs de les dues falleres majors. Hem estat en les seues cases, vam estar en casa de Raquel, avui també hem estat en casa de Lluna, i els hem furtat unes parauletes per a que vostès vegin en casa com viuen aquests moments previs, com estan arreglant-se, també com estan les seues famílies. Un programa molt especial que podran gaudir Faller Maníacs el proper dimecres a les 10:20 de la nit. I recordem que enguany el programa de falles el feu vosaltres, els fallers, i que si teniu qualsevol tipus d'informació es la podeu fer arribar a la nostra televisió. Per això estem, per apropar a tots els gandians tot el que vosaltres ens digueu. Estem escoltant ja les sirenes. Veiem els components de l'acord d'honor, així veiem a la guapíssima Mar, ataviada ja amb el seu vestit. Al seu costat està Lucía Barber. Si et sembla, fem una llegideta de... Ai, quins sustos se n'hem portat, pobreta! De tots els noms de les sí, components. Sí, la primera que veiem així és Lucía Barber, va seguida de Mar Sánchez, Carmen Castillo, Marta Rivera, Elia Torres, Clara Guillem, Martina Gregori i l'última component és Mireia Llorca. I així davant veiem els seus acompanyants, que després, quan isquen, ja comprovarem i ja direm quins són els seus noms. Estem esperant que arribi eixe cotxe, i massa si és el mateix que ahir? Sí, sí, amb el mateix cotxe que ahir, Fermí? Sí, sí, que és el mateix que ahir. Ahir Maria no podia estar, pobre, gaudint o fent tot el protocol que li corresponia, i avui ja sí, està en la seva funció, deixa parlar de l'acord d'honor i està en la seva funció com a membre de la Federació de Falles. Sí, avui he parlat amb ella i li he dit que com has passat la nit, i bé, molt cansada, però avui ha canviat la banda de l'acord per la de la Junta, i ara la veiem allí per a rebre a Lluna. A la policia, que ve acompanyant, com sempre, així, Majo Vila, que no es perd cap detall. És la fotògrafa d'enguany de Lluna, i a tots els membres de la federació, com ja és tradició amb els seus walkie-talkies, no? Que bueno haver dormit poc aquesta nit. Sí. La nit acabarien tard i aquest matí ja estarien així. Això m'agradaria destacar-ho, i és que la fallera major està una mica més descansada, però la fallera major infantil, jo a nit estava parlant a les 2:30 del matí encara en la mare de Lluna, sí. I em diu, acabem d'arribar a casa, estem preparant-ho tot. Així que... De tota manera, com som, és una nit de nervis, tampoc crec que hagin pogut dormir massa. I ara veurem, Lluna ve acompanyada com sempre per el president de la Federació de Falles, Telmo Gadea, i veurem quina és la incògnita, veurem destapada aquesta incògnita, desvelada la incògnita del color del vestit que ahir ens deia el seu indumentarista, Jorge Faubel, de 1700, que havien tingut en compte fins i tot els colors de les dues falleres majors per a que en les fotos hi haguera una uniformitat, i quedarem bé, que això també és una cosa que cal destacar. La combinació dels dos fons, sí. Color melocotó, sembla. Sí. Ara quan s'apropa podrem gaudir d'eixe color. Sembla que sí, que és un color bresquilla, un color melocotó. Ahí veiem a Jorge, que el coneixem ahir, que està posant-li bé la falda.
Ah, sí, ahí està, Jorge, no el veia jo, el seu indumentarista. De seguida el tindrem amb nosaltres per a que ens apropi tots els detalls, al igual que ho va fer ahir amb Raquel. Saluda a les autoritats, l'alcaldessa de Gandia, el regidor delegat amb les falles, també representants dels grups municipals, Víctor Soler, Vicent Gregori, l'alcaldessa de Benirredrà, regidor de Cultura de Benirredrà. Regidor de Cultura. Ella és la seva mantenidora, la Cisca, periodista de Televisió Espanyola, Ximo Barber, la vella del foc d'Alacant. Que guapa està, Iona, sí. Està guapíssima. Obris molt el color. Sí. Quin saber estar-te, eh? Quan, cada any, quan entrevistem a les falleres majors, sempre les primeres entrevistes són més complicades, no, no perquè elles no sàpien, sinó perquè els costa una miqueta més, estan més tallades, però Iona, la veritat és que des de primera hora em va sorprendre moltíssim la seva manera de parlar amb la gent, la seva manera d'expressar-se. És una xiqueta molt madura per a la seva edat. Sí, la veritat que Iona té molta, molta facilitat de paraula, estima molt la seva llengua, de dir, a més parla també anglès perfectament i sap transmetre tot allò que vol dir. Sí, té molta maduresa, com està dient, per a l'edat que té. La veritat és que en seguida sap portar una conversa amb persones adultes amb una gran facilitat. Sí, sí, amb molta fluïdesa. I per a que tots en casa, els fallers i no fallers, la coneguen i coneguen una mica més de la seva història, els apropem el seu currículum. La fallera major infantil per al 2017, i li diu el Iona García Fernández, i va néixer a Gandia el dia 7 d'octubre de 2003. Té 11 anys i pertany a la falla Alquerieta i Museu Faller. Una jove però assentada comissió que està d'enhorabona, donat que és la primera vegada que té l'honor de comptar amb una fallera major. És filla de Susana Fernández i Jordi Miragall i és la major de dos germanes. La seva germana menuda és Aitana, que és un terratrèmol, Aitana. Són una família molt integrada i participativa dins del món de les falles. Cofundadors de la Comissió Alquerieta i Museu Faller a l'any 2009, són un pilar fonamental dins de l'associació i han ostentat diversos càrrecs. Sa mare, Susana, ha estat vicesecretària i ha estat de la delegació del Llibret. Son pare, Jordi, ha estat vicepresident, delegat del Llibret i vocal durant diversos anys. Així mateix, actualment forma part de la Junta Executiva de la Federació de Falles de Gandia com a vicesecretari, desenvolupant tasques anteriorment com a vocal de l'àrea econòmica. I al contrari que és habitual en totes aquestes històries falleres, la seva filla Iona va ser la que va convèncer als seus pares per a que s'iniciaren a les falles, perquè és fallera, fallera, molt fallera, abans que ells. Iona s'inicia a les falles amb 5 anys a petició seua, a la comissió de la Vila Nova, per això vosaltres, Imma i Fermí, la conegueu. L'any 2008 i 2009 va passar a formar part a la comissió de la Clarieta i Museu Faller, l'any de la seva fundació. El 2010 va ser la primera reina de la poesia de la comissió, l'any 2013 va ser nomenada reina de la falla i l'any 2014 va ser la primera fallereta infantil de Alquerieta i Museu Faller que ocupa un lloc a l'acord d'honor de la fallera major infantil. L'any 2015 va ser nomenada per segona vegada reina de la falla i enguany màxima representant de totes les xiquetes de Gandia. De caràcter amigable i obert, Iona actualment estudia al col·legi Abat Sola de Gandia, on cursa 6è de primària, i està formant-se en la coneixença d'anglès i francès. Les seues aficions són visitar Anglaterra en estiu, les manualitats d'escrap, llegir i anar al casal de la seva falla. Però la seva major il·lusió i el que més l'agrada és aprendre idiomes. Una gran fallera, una gran estudiant i millor personal que tenim enguany representant a tots els xiquets de Gandia. Certes, com estaves dient, el nom de la falla Criata Museu Faller va molt lligat a aquesta família, com estaves dient, des de la seva fundació, estan en ella, no sols estan presents acte rere acte, sinó que han presentat diferents càrrecs. El llibre de l'Alquerieta ja ha donat un salt qualitatiu, perquè podem parlar de llibrets, també de la mà de Jordi, que és que l'any passat estava dirigint-lo. I bé, la veritat és que, és com estava dient, tant ella, sa mare com son pare, formen part de la història d'esta falla. I ja tenim amb nosaltres a Jorge Faubel, indumentarista de 1700. Ahir fan l'entrada les dues falleres majors, la sortint, que es va acomiadar ahir, Maria Bernabéu Mascarell, i la ja anomenada nova fallera major de Gandia per al 2017, Raquel Díaz
Camarena. Jorge, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres i l'enhorabona també per aquesta magnífica joia que heu fet amb Lluna. Bon dia. La veritat és que un dia esplèndid, el d'avui, i bueno, crec que és un poquet com la culminació, no?, del treball, la de més poder gaudir d'un dia així esplèndid i que les xiquetes estiguen radiants i bueno, suposa que ja heu pogut comentar un poc el tema del color, no? Bresquilla, no? Un color així amb... Sí, a veure, el nom oficial és Abricot, que és un tono així al baricoque. I bueno, sí, pues és un tono taronja, claret. I com diem Mair, pues pensem que empasten molt bé els dos. Són dos colors que se complementen molt bé a l'hora de poder estar juntes, Raquel i Lluna, i volíem no tindre aquesta imatge de les dues en una gamma molt, molt complementària. Si voleu que comentem peculiaritats un poc del tratge... Sí, igual que ho van fer ell, que va agradar moltíssim el saber ja abans de que comence cada detall de pues, la indumentària. Lo mateix, ahir també hem fet algunes variacions. Una d'elles és que, al igual que ahir, no existís el verd en les rames, també hem mantingut el tema del metal en el que abans era la trama del verd, per tant, totes les fulles i totes les rames són en or, i després d'una trama general en palla, que és la que fa el que habitualment feia el metal, i ara és una trama en un color, pues, en un color beige, que és el que remarca tot el dibuix, tot el centre. Com a peculiaritat, ixes dos, després hem mantingut una gamma de colors prou viva, perquè pensem que és el coherent per a un tratge del segle XIX. Al igual que en el cas de Raquel, les cintes són al tono del fondo. I també, pues, en la mateixa línia de vol i de volum, hem intentat treballar en un poquet menys de vol de l'habitual, que pensem, pues, que aporta, pues, un poquet més de naturalitat, no, al conjunt. Jorge, pel que fa al color, també va estar... Igual que amb Raquel, ja tenies pensat eixe color? Pues en el seu cas, a més, sigui més graciós, perquè quan arribarem a Rafael Català, a fàbrica, lo primer que mos va dir Susana és lo que vulgueu menys taronja. Sa mare va dir el que vulgueu menys taronja, sí. I al final va de taronja. Taronja, sí. Perquè a més havíem fet una preselecció de dos o tres colors i el que més mos apetia era eixe, però evidentment té que ser decisió de la xiqueta. I la veritat és que havíem fet diverses proves de diversos teixits, les varen veure i Susana mos dia: bueno, però no és molt taronja, no? I jo dia: no, és tot la taronja que tu vulguis veure, no? Entonces, bueno, pues confiar en que així anà fora, i jo pense que ha sigut un resultat molt adequat. Lo que diem ahir, no? Se tenen que sentir còmodes al fill al cap. El color no té que ser ni més ni menys que el que te dona seguretat i te faig estar bé. I jo penso que en este cas Lluna, pues, està molt, molt còmoda i molt a gust en aquest color. Continues apropant-nos més detalls de la seva indumentària, sí. El que veiem i el que no. A veure, com sabeu, encara que enguany és un poquet peculiar perquè aquesta oficialitat com a tres anys no està, però nosaltres el que hem volgut ha sigut mantindre aquest aspecte de dur a les dues falleres majors en una mateixa línia i en uns mateixos proveedors. Per tant, les manteletes també són de hijas de Carmen Esteve, i al igual que les que varen veure ahir en el cas de Raquel, són unes manteletes bordades en cadeneta a mà, i un treball molt artesanal en un dibuix antic de la casa, i en lentejueles metàl·liques, que això, pues, fa que tinga més pes, no?, i més consistència tant el davantal com el mocador. En quant a l'adreç, el mateix, és un adreç d'art antic que s'ha modificat per a d'ella. Les peces s'han triat per separat per a fer un conjunt que no fora un adreç habitual de model o de catàleg. I la mateixa peculiaritat, no acaba en raïm, acaba en placa, per lo mateix que diem ahir, perquè no moleste per el mig de la banda. I el mateix treball de gravat a mà, de perla bona. En el cas de Lluna, du alguna volta menys de perla, tant en el collar com en la pulsera, perquè, pues, pensem que són xiquetes i que no tens que agobiar-les en els complements, si no arriba un moment en el que també, pues, de tant, pues, te passes, no? I hem intentat també estar ahí un poquet en un equilibri. Les peinetes, igual que ahir, també estan repujades a mà i són també obra d'art antic, també en l'escut de la ciutat.
i de lo que no se veu, pues la hueca or de la llar del fil, lo mateix és un model que és la base del model segle XVIII que tenen ells, però en unes modificacions que solen fer. Les inagües també en un treball lencero, tota mà de puntilles i entredossos, també de la llar del fil. Les calces de la tortugueta d'Alcoi, al igual que ahir, bordades en un tono tostat i or en les inicials de lluna. I les sabates de sol de piel, un model clàssic de jazz. I bueno, pues un poquet lo mateix, no? Intentar mantindre aquesta línia de confiar en els proveïdors habituals, en els professionals que sempre s'han volcat i, bueno, i pensem que el lògic és això, és mantindre aquesta mateixa línia de coherència per a les dues, perquè a més és un, a veure, és un hàndicap, no?, el treballar per a les dues a la vegada, perquè tens que intentar que cadascuna tinga la seva personalitat, que cada tratge siga igual d'important, e intentar que no existisquen comparacions possibles de dir, pues, evidentment, és un tema de gustos, no? I te pot agradar més un color o altre, o te pot agradar més una manteleta o altra, però en el que està a la nostra mà tenim que intentar que no siguin igual d'importants. Que siguin igual d'importants, que és un treball molt complicat quan tens a dos falleres majors. I ara el que volem saber és com, que ens parles un poquet de Lluna, com heu treballat amb ella, què vos deia ella, com ha estat... Pues a veure, Lluna és una xiqueta molt seria i la veritat, a veure, és molt seria en el tracte, però sí que és de veres que com és una xiqueta molt intel·ligent, a vegades té frases memorables i té moments de dir, bueno, està aixida segur de Déu. I a més té moltíssima complicitat en Felipe, en el pare de Raquel. Hem de dir que les proves han sigut juntes totes perquè pues, se coordinaven per a vindre a casa sempre a la vegada. I era molt graciós perquè Felipe i ella se passen el dia fent-se la punyeta, és superdivertit. Ah, sí? Ai, sí, és una cosa molt divertida, perquè a més és com si foren dos xiquets. El pare de la fallera major. El pare de Raquel i Lluna. I Lluna. I se busquen, eh? O sigui, que no és, se busquen els dos, tant ella d'ell com ella d'ella. I és, a veure, és anecdòtic i la veritat és que és molt peculiar, no?, aquesta relació que tenen tan divertida. I per això és el contrapunt, no? Com que ella apareix una xiqueta molt sèria, molt firme, i de repente pues, té aquestes idees super, super gracioses. En quant al treball, super fàcil, perquè la veritat és que ens han deixat fer i no ens fiquen cap problema ni cap pega. I confiem plenament, per tant, per a nosaltres pues, és super fàcil. A veure, és molt fàcil treballar així, però una responsabilitat també. Perquè si t'equivoques, t'equivoques tu. Ahí no pots dir mai, bueno, no és decisió... Exacte. Per tant, per a nosaltres, molt fàcil, però a la veritat, una responsabilitat afegida. I pel que fa al dia d'avui, Lluna s'ha alçat ben matí, s'han anat a la perruqueria, l'han arreglada, després vosaltres heu anat a les 10 del matí, crec, a sa casa, sí, i l'heu vestida. Quin era l'ambient a casa de Lluna avui? Pues de total tranquil·litat, la veritat és que a mi m'ha sorprès perquè habitualment, no?, un poquet de nervis com que fa falta, i sí, pues molta alegria i molta il·lusió, però nervis zero, zero. Jo penso també que això... La serietat que ella té i que transmetis en tot, pues, també ho aplica en això, així que si estava nerviosa, anava per dins. I no estava una miqueta cansada, perquè ahir sé que van acabar prou tard d'ací del museu i s'ha hagut d'alçar prompte per anar a la perruqueria. Pues mira, jo crec que duc jo el cansanci d'ella, de sa mare i de tots. No, la veritat és que no ho transmetis. Si és així, no ho transmetis. Sí, és una xiqueta molt tranquil·la. Estic segur que estava més nerviosa son pare i sa mare que ella. Mira, fíjate, ara que ho dius, segurament a qui més se li ha pogut notar els nervis és a son pare. A son pare. Dins d'una cosa, evidentment, molt controlada, no? Però sí, a la millor ixe punt de més nerviosisme el té Jordi més que Susana, més que Aitana, inclús més que la pròpia Lluna. I una cosa que molta gent igual no sap és que en moments per a deixar vindre, el president de la Junta de Calfallera s'ha d'anar un ratet allà per tal de tranquil·litzar-la i per tal de passar una estona més agradable i suavitzar un poc l'impacte que pugui haver per pujar al cotxe, les sirenes de la policia, i crec que si no m'enganya ha anat Telmo un ratet abans i ha estat allà en sa casa per tal de tranquil·litzar-la. El que passa és que no ho deu haver tranquil·litzat molt perquè no estava molt nerviosa. No, no ha fet falta, la veritat. No, a veure, sí que és de veres pues, que s'ha fet en prou temps, no? Perquè com sabeu, pues, tenen que fer-se fotografies, tant a nivell personal com a mitjans de comunicació,
i bueno, i entrevistes, etc. Entonces, pues, això fa que agarres tot en molt de temps i també és de veres que, pues, com estàs preparat dues hores antes d'eixir de casa, pues, dins de lo que cap, pues, no estàs nerviosa perquè no veus que el temps se te tire damunt. Perquè dius de que estar a casa, les fotografies, els mitjans de comunicació, normalment a les xiquetes sempre el sol costar un poc més el tema d'aguantar un poc totes les fotografies, ara posem en uns, posem en altres, però jo sé que Yuna té aquesta templança i aquest saber estar i jo sé que està portant-ho molt bé. A més és que és una xiqueta adulta, sí, sí, independentment de la seva edat és que és una xiqueta molt adulta. Entonces, és que té 11 ella... anys però sembla sí. que és molt més major. I ella a més controla els temps, vull dir, ella sí. si t'ha de dir espera't, ara tu.